El turisme col·laboratiu o la llar compartida no és un fenomen nou, sinó que fa segles que existeix. Les plataformes tecnològiques simplement l'han posat a disposició de tothom, socialitzant-ne els beneficis. Els països que són capdavanters en matèria de governança pública i digitalització, com Dinamarca, Estònia, Nova Zelanda, han entès els beneficis de col·laborar amb les plataformes en àmbits com la recaptació fiscal o la gestió de dades. A Barcelona, mentrestant, hem optat per una visió molt més rígida i tancada, amb restriccions de llicències, moratòries, un ús restrictiu de la legislació urbanística, i a més s'ha utilitzat el fenomen de la llar compartida com una excusa en el debat dels preus del lloguer quan l'evidència demostra que no han estat un factor determinant. Jo crec que si volem ser capdavanters en la lliga de ciutats intel·ligents i de turisme sostenible, hem de repensar la nostra aproximació a l'economia digital i de plataformes. Menys control i més transparència, menys oportunisme i més oportunitats, menys por i més imaginació.